Una primera conclusió de l'anuari és que Catalunya millora amb els resultats. Amb els resultats, no en tots, però amb els resultats, alguns d'ells importants, que estan fixats també com a criteris e indicadors a assolir o resultats a assolir per la Unió Europea. Millorem la tassa d'idoneïtat als 15 anys, s'incrementen 2,6 punts percentuals des del 2008 al 12. També augmenta la tassa de graduació de l'ESO en 2,1 punts percentuals des del 2008 al 11 i amb un acumulat d'11,1 punts percentuals des de l'any 2000. S'incrementa la proporció de població entre 20 i 24 anys amb estudis secundaris postobligatoris, amb els últims 4 anys amb un 5,5 punts percentuals. I també la proporció de joves que als 20 anys continuen al sistema amb un 7,4 punts percentuals des de l'any 2008. Són, en aquest sentit, dades positives. Crec que, a més, precisem coses positives per tirar endavant amb més il·lusió i, per tant, convé començar dient que hem millorat resultats. Això és un efecte de diverses coses que ara intentarem presentar, però que és una realitat i que ens hem de congratular de la mateixa. Per últim, un altre resultat positiu és que reduïm l'abandonament educatiu prematur. Encara estem molt lluny de l'objectiu de la Unió Europea, encara estem molt lluny, però sí que és veritat que es redueix l'abandonament educatiu prematur amb un 9,2 punts percentuals. Quins són els protagonistes, els actors, no? els que han fet possible, les accions que creiem nosaltres que han fet possible aquesta millora? No? En primer lloc, al llarg dels últims anys s'han anat desenvolupant una sèrie de polítiques educatives que d'alguna forma són potser aspectes centrals d'alguns dels efectes o factors centrals d'alguns dels efectes que podem constatar quan analitzem aquesta millora de resultats. Hi ha hagut, per exemple, en els últims anys, una sèrie d'accions en política educativa al voltant de l'actualització de diferents decrets de tipus curricular, desplegament de plans com el d'impuls de la lectura, el de competències bàsiques, el plurilingüisme i altres accions que s'havien desenvolupat ja amb més antiguitat i que fan referència a una sèrie d'aspectes que fan possible que el sistema en aquest moment disposi d'uns elements, per exemple, sobre l'avaluació del sistema, d'uns coneixements sobre com funciona el sistema, que ajuden a que també el mateix professorat i els centres estiguin en condicions millors per poder fer millor la seva feina. Per tant, hi ha un primer protagonisme, que és que durant aquests anys, jo diria com a mínim aquesta darrera dècada, les polítiques educatives, algunes amb punts febles, amb punts més forts, amb alguns punts d'inflexió en algun moment, com és fàcil d'identificar per tots nosaltres, però hi ha hagut una tendència important de preocupació per la política educativa i les millores estructurals. I avui dia tenim un sistema millor que el de fa uns anys. Segon lloc, el compromís del professorat. Aquest és clau i en aquest moment especial d'austeritat econòmica, de mesures que han retallat determinat tipus de condicions laborals, salarials, de crisi econòmica, és fonamental fer esment que aquest compromís ha estat un factor clau i principal per arribar al punt en què estem. No és que sigui únicament l'acció del professorat la que pot contribuir a modificar i millorar els resultats, però és evident que en una situació com l'actual, probablement aquest compromís va més enllà de l'estrictament professional i requereix un reconeixement, perquè les situacions en aquest moment no són fàcils. El professorat en alguns moments i en alguns centres, acceptant evidentment la situació econòmica amb la que estem, està tirant endavant del carro amb molta força, amb molta il·lusió, i això fa que en moments difícils, a vegades, doncs, les situacions es superin. Tot això té un límit, i jo crec que estem en el límit total. És a dir, que més enllà del que s'està fent és difícil, però sí que és veritat que evidentment s'ha fet i es continuarà fent, perquè penso que és un tarannà habitual en la nostra professió entomar les situacions a vegades tal i com venen. No? La tassa d'atur, aquest és un altre factor, contràriament al que es podria pensar, que ens ha ajudat. És a dir, la tassa d'atur, abans ho deia la mateixa consellera, em sembla que és arribar a un moment que ha baixat, aquesta tassa d'atur ha pujat, i el fet de pujar la tassa d'atur ha fet pensar a molts joves que el retorn al sistema educatiu per formar-se millor doncs podia ser una bona sortida. I a més, s'ha constatat, i això també socialment ha estat un coneixement que cada vegada és més conegut, que les tasses d'atur incrementen més en sectors de població amb titulacions de nivells més baixos, amb la qual cosa això pot generar, no sempre genera, però en una situació precisament de dificultats econòmiques pot generar un cert retorn al sistema per millorar la formació.
Per una altra banda, els joves que creuen que... Pensem que la tassa d'atur, en aquest sentit, i la creença de que els joves, que és la segona, la següent característica que posem aquí, la creença aquesta de que els joves pensen que és bo no abandonar els estudis, ha crescut en els últims anys, del 2007 al 2012, amb un 14,7, que no és una cosa petita. És a dir, un 14,7 més de joves pensen que, evidentment, tornar als estudis o no abandonar-los és una bona idea en lloc d'agafar la primera feina que podia sortir en un moment. Això en moments de bonança econòmica és molt més complicat d'entendre per la gent jove i fins i tot pels seus pares i mares, les seves famílies, i per tant és un factor que ajuda, malgrat no sigui un factor que ajuda contradictòriament, perquè el que no és un factor positiu és que la tassa pugi, per molt que incrementi l'interès per continuar estudiant. I per últim, un altre factor important que ha contribuït és que els estudiants de 20 anys o més, els cicles formatius han augmentat. Des del curs 2008 al 2007-2008, l'oferta de formació professional i al llarg dels darrers, concretament dels darrers anys, d'una manera molt intensa, el nombre de places ha augmentat en quasi 30.000, amb un ritme d'unes 6.300 places anuals, i això situa la formació professional en aquest sentit en un nivell que realment és atractiu per un sector important de la població continuar amb aquests nivells de formació. De totes maneres, el pes que tenim de l'oferta en formació professional encara està per sota del que hauríem de tenir en relació amb la mitjana europea. És a dir, que són millores, però que encara ens situen en un bon camí, però que no assoleixen, si tenim un pes de l'oferta de la formació professional sobre el conjunt de l'oferta d'un 41,4, la Unió Europea, la mitjana, perdó, europea, està situada al voltant del 52,6. Per tant, encara ens queda per avançar. De totes maneres, aquí hem de ser conscients de que si realment la tassa d'abandonament baixés als nivells que ha de baixar i la incorporació dels joves es produís, com ens agradaria a tots, amb un nivell de formació professional de grau mitjà importants, arribar a assolir els nivells europeus, probablement tindríem un problema seriós des del punt de vista de recursos, perquè la inversió pública que fem, després ho veurem ja en aquestes sessions també, o l'esforç que fan, l'esforç que es fa als poders públics en educació, no permet un increment tan fort per absorbir la demanda que es podria produir en una situació positiva i optimista de que la gent volgués formar-se més. Per tant, això que és d'alguna forma un objectiu també té una vessant que convindria valorar per donar més arguments a la idea de que encara estem invertint menys, molt menys del que ens tocaria i sobretot que l'esforç públic en educació al nostre país des de fa anys està per sota del que hauria d'estar. I això no podem oblidar-ho, perquè després es poden, evidentment, trobar arguments perquè hi ha dificultats econòmiques, perquè hi ha situacions de precarietat, perquè hi ha necessitat de reduir polítiques, d'acord. Però la realitat és que estiguem, al tant per cent del PIB, la despesa pública, expressat en tant per cent del PIB, està per sota, està en un 4,1, més o menys, quan Espanya està en un 5 i Europa està per sobre del 5. I això no té sentit. Això en el nostre país ens ho hem de corregir i això és una tendència que no és ni recent ni de fa un temps, sinó que és una tendència que s'està produint excessivament com un constant. Però és cert que hi ha alguns factors que estan també dificultant fortament la millora dels resultats. Una és que nosaltres tenim una població molt polaritzada des del punt de vista formatiu. És a dir, tenim una població notablement més elevada de població adulta, entre els 25 i 64 anys, amb estudis bàsics o inferiors, que la Unió Europea. Nosaltres tenim un 47% de la població d'entre 25 i 64 anys amb estudis bàsics o inferiors, mentre que la Unió Europea és un 27. I també tenim una població amb estudis superiors, en aquest cas superior, un 31% enfront d'un 26%. Però aquesta polarització formativa dificulta a vegades molts resultats, com per exemple alguns dels indicadors que hem vist en la taula anterior i que analitzarem segur demà amb més tranquil·litat, com és la participació de la població entre 25 i 64 anys en accions de formació, que també està per sota dels indicadors tant d'Europa com d'altres, sobretot d'Espanya, més que d'Europa. Un elevat pes d'ocupació de baixa qualificació. Això és quelcom important perquè pensem que des del període 2005-2008, durant el període 2005-2008, per posar un exemple, per tant, uns moments en aquest sentit que eren més optimistes i més bonança, només el 9% de l'ocupació creada
corresponia al grup de professionals i tècnics superiors. Això ens ve a donar a entendre, i aquí a continuació posem una transparència que ens pot ajudar a veure la inversió que tenim en R+D a nivell de Catalunya, com d'alguna forma una part important de l'èxit educatiu no depèn exclusivament del sistema escolar ni depèn exclusivament del que hi ha al voltant del sistema més formal, sinó que també depèn amb més força de la que a vegades ens pensem del mercat de treball. És a dir, un mercat de treball que crea poca ocupació de nivell mitjà i de nivell superior, és un mercat de treball que confia poc en la importància de l'educació. I això és una qüestió de tots, no és una qüestió ni d'un govern ni d'un altre, és una qüestió de tota la societat. I aquest és un element que encara al nostre país pesa. Hi ha poca ocupació, hi ha un pes d'ocupació de baixa qualificació excessivament elevat comparat amb la resta d'Europa. L'any passat a l'anuari ho destacàvem, això, avui no vull destacar-ho més, però continuem amb aquesta posició. Ja he insistit abans amb el baix nivell de despesa pública en educació. És cert que si juntem l'esforç públic i el privat en educació ens situem en un nivell acceptable per poder fer front a les necessitats que tenim com a país, això és cert, si no, no estaríem on estem. Però, clar, en moments en què són necessàries polítiques adreçades a l'equitat, no podem confiar necessàriament en que la suma de l'esforç privat i públic sigui el que ens donarà de si per poder fer aquestes polítiques. És necessari tenir una disponibilitat de despesa pública en educació als nivells desitjables perquè és des de la mateixa dels esforços i dels poders públics que les polítiques d'equitat s'han de dissenyar. I, per tant, una situació feble amb aquest nivell pot dificultar millorar, per exemple, alguns dels dèficits d'equitat que en el sistema tenim encara. Dèficits d'equitat que alguns són simplement dades estadístiques, però altres són coses més profundes. Per exemple, d'alguna forma, les desigualtats d'escolarització de la població estrangera, la distribució de la població estrangera en les escoles nostres, continua sent una distribució més desigual fins i tot que altres comunitats autònomes. És a dir, que en funció de la titularitat dels centres, l'equilibri d'aquesta escolarització encara es manté en uns nivells de desigualtat important. O, per exemple, la població que està escolaritzada de 0 a 3 anys estrangera doncs és 4 vegades menys que la de la població en el seu conjunt. La qual cosa vol dir que aquí ens trobem en una situació en la que probablement encara falten accions fortes per millorar aquests nivells d'equitat. I, òbviament, i això és una cosa que tothom reconeix, la política de beques, la d'inversió que dediquem a beques, en el nostre país també està per sota del que hauria d'estar i per sota fins i tot del tant per cent que hi ha a Espanya i Europa. És cert que amb la política de beques encara ens queden moltes coses per poder recuperar i que hi ha una part del que estem dient que probablement el dèficit en relació amb l'Estat o la falta de competències en alguns temes podrien corregir. Però, de totes maneres, globalment hauríem d'insistir en que aquesta baixa despesa pública i aquests dèficits d'equitat i d'inversió en polítiques d'equitat potser són alguns dels aspectes que en moments com els actuals, que són moments de crisi econòmica que afecta les famílies i de mesures d'austeritat, compliquen la presa de decisions i dificulten els mateixos governs prendre decisions que probablement a lo millor voldrien d'alguna forma i que tampoc, per molt que vulguin, sempre estan en condicions de poder-ho fer. Aquest impacte de la crisi econòmica en les famílies i les mesures d'austeritat, d'alguna forma, aquí hem resumit amb aquestes 5 idees, però sobretot per pensar que aquests aspectes són aspectes que molts d'ells no estan afectant directament al sistema escolar, però són aspectes que afecten a les condicions de l'entorn del sistema escolar i a les condicions de l'entorn de la vida dels infants i dels joves. I, per tant, aspectes que afecten directament amb l'èxit educatiu entès en un sentit més ampli i no només amb el èxit educatiu en un sentit de resultats escolars. Hi ha coses que han canviat en els últims anys d'una forma preocupant a nivell social i que, evidentment, l'educació no s'aliena amb ella. Ni la situació a les escoles, ni la feina que fan els centres, ni els professors i professores, ni la mateixa administració s'aliena perquè sap que són espais, que són factors que incideixen clarament en espais que tenen una influència notable en l'educació i en la criança de les generacions més joves. No? Sempre les llars, sense cap membre ocupat, han passat d'un 5,8 a un 16,6 en els últims 4 anys, no?
o, per exemple, l'atur al voltant d'un 10-22, la tassa de risc de pobresa d'un 20,4 a un 26, el risc de pobresa infantil d'un 17 a un 24. Són xifres importants a tenir present quan ens plantegem una situació com l'actual i intentar cercar el màxim d'èxit educatiu amb les condicions amb les que estem passant en els últims anys. No? És cert que s'ha fet un esforç important per intentar aprofundir en reformes estructurals i en millorar tot el que és l'acció escolar i l'educació amb el període obligatori, però també és veritat que hi ha ofertes no obligatòries, a excepció de la formació professional, que han quedat, en aquest sentit, en una certa reducció pressupostària i que això pot afectar abans i després de l'escolaritat obligatòria, a excepció feta de la formació professional, doncs poden afectar amb alguna de les generacions i poden generar més desigualtat o poden contribuir a que els nivells d'igualtat i d'equitat que s'havien i que s'estan assolint i que s'havien assolit es puguin perdre. No? També és cert que per necessitats i austeritat econòmica o per les raons que sigui, fins i tot per decisions a vegades difícils de prendre d'una altra manera, donada la limitació pressupostària, doncs hi ha ajuts que estan vinculats a activitats extraescolars, associacions de pares i mares, activitats complementàries, en alguns centres la desaparició de la sisena hora i amb els centres públics, etc., que el que fa és que això minva, d'alguna manera, condicions al voltant de l'acció escolar. I aquestes condicions doncs, poden dificultar seriosament els objectius que a vegades perseguim. No? En l'àmbit de la formació al llarg de la vida, que abans hem vist que també havia baixat, aquí també tenim problemes com, per exemple, les partides que d'alguna forma el SOC i altres organismes han de destinar al tema, o les mateixes empreses, que amb la situació econòmica actual, doncs, amb les tasses d'atur creixent, doncs, tampoc poden dedicar els esforços econòmics que requereix. En definitiva, aquestes accions que poden amenaçar i que, de fet, afecten en aquest moment el sistema educatiu són aspectes de polítiques públiques i de polítiques socials i de polítiques al voltant del que són les dimensions de l'èxit educatiu que no es poden abordar en clau estrictament escolar o acadèmica, però que poden condicionar molt els esforços i les inversions fetes en la millora acadèmica i la dels resultats acadèmics. S'ha dit en la presentació del director de la Fundació com de la mateixa consellera la importància de lligar el tema de qualitat i el tema equitat amb el sistema educatiu. Hi ha uns aspectes claus del sistema educatiu nostre, com és el tema de la comprensivitat i la inclusió del sistema educatiu, o la descentralització i la concentració i el treball integrat, o l'eficiència del sistema i el model d'escola catalana inclusiva, participativa, que estan en aquest moment en una situació delicada. Delicada en part per normatives legals i en part també per alguns dels elements que hem contemplat abans que han minvat les possibilitats de poder abordar potser la diversitat i el model inclusiu, que és més car que un model no inclusiu, de la forma que seria probablement desitjable. El que és cert és que l'actual llei i també la llei que regula l'administració local o que pretén analitzar i desenvolupar les competències que es preveuen que poden tenir, són un atac fort, molt fort, a molts dels elements centrals del sistema educatiu que nosaltres durant anys hem anat construint i que la LEC d'alguna forma planteja. No? És una pèrdua de confiança total en la capacitat dels centres, en la capacitat de tot el que no estigui centralitzat. És una pèrdua també d'elements claus d'un model de comprensivitat i d'inclusió que permet anar junts al llarg de l'escolaritat amb el criteri bàsic de que no s'ha de perdre ningú i que, en canvi, amb la nova llei, doncs, a partir d'una edat massa primerenca, començarà a separar-se per itineraris. És també un marc legal que dificulta les accions de corresponsabilitat entre els agents del territori, els ens locals i les administracions més... En definitiva, és un marc que dificultarà molt mantenir els nivells que s'havien assolit d'escola inclusiva i d'escola arrelada en el territori, que d'alguna forma ha estat un model que sempre hem estat conreat a Catalunya, amb totes les posicions a favor i en contra i amb matisacions, perquè és cert que tot té elements que puguin ser discutibles, però que, en essència, d'alguna forma, la LEC plantejava com un model molt diferent del que en aquest moment el marc legal a nivell estatal i la regulació de les administracions locals i de les competències ens podran permetre. Per tant, aquí s'haurà de fer un esforç molt fort
a més del de la llengua, que aquí no fa falta ja ni comentar-ho, aquests altres aspectes que afecten de ple a les condicions de contorn del sistema escolar, a l'acció que fa l'escola, i que pot facilitar o no que el que faci l'escola i el que s'inverteix en l'escola sigui eficaç i també, a més, sigui eficient. No? Per acabar, hem escollit de les diferents apartats que amb l'anuari analitzem, alguns elements que ens poden permetre visualitzar algunes situacions que d'alguna forma hauríem d'evitar. És a dir, estem en un moment, com s'ha dit, delicat des del punt de vista socioeconòmic, i un moment delicat d'aquest tipus en requereix un plantejament que d'alguna forma garanteixi d'alguna manera unes condicions d'igualtat i unes condicions d'accés i d'igualtat d'oportunitats. En aquest sentit, d'alguna forma és important que les polítiques que es plantegin des de l'administració, no només des del Departament d'Ensenyament, sinó en general, acompanyin a que la igualtat d'oportunitats no hi ha dins l'escola una vegada dins la igualtat d'oportunitats a millorar amb el rendiment escolar, sinó la igualtat d'oportunitats abans i durant el moment en què s'accedeix a l'escola i després als estudis posteriors també estigui garantida. Realment, en moltes situacions com les actuals, les polítiques pressupostàries redueixen determinat tipus de partides i determinat tipus d'accions. És important ser conscients que estem tocant en aquest moment algunes reduccions, estem tocant el que vulgarment es pot dir a l'os, no? És a dir, estem tocant aspectes centrals que convindria no tocar més, per no dir evitar ja el que s'havia fet fins ara, perquè són situacions socioeconòmiques que estan generant o que poden generar desigualtats importants. Tinguem present que al final d'un procés d'aquest tipus el que s'ha d'evitar no solament a contribuir a una millor inclusió, sinó evitar una dualització del sistema educatiu, una dualització del sistema educatiu que faci possible parlar, cosa que seria indesitjable, de dos itineraris, de dues velocitats, no? D'unes escoles amb unes condicions de contorn i amb unes condicions socioeconòmiques de les famílies i dels entorns on es troben que permeten un aprofitament dels recursos escolars a tope i unes condicions de contorn familiars i socials que dificulten, malgrat la inversió que es pugui fer i les condicions de l'escola, sortir-se endavant de forma suficientment satisfactòria en igualtat d'oportunitats. Cada vegada més es detecten en l'anuari, es fa consideració d'això i amb alguns apartats i amb alguna de les sessions que aquí es farà s'analitzarà amb més profunditat com en aquest moment, amb els mateixos recursos, podríem dir públics, determinades escoles públiques o concertades de determinats barris i composició social reben els mateixos recursos que determinades escoles públiques o concertades d'altres barris en condicions socioeconòmiques molt diferents i més desfavorides. Aquestes polítiques més uniformes, que no sempre s'han fet així, perquè hi ha hagut casos en els que hi ha hagut una política clarament de discriminació positiva a favor de situacions més desfavorides, hauria de ser més freqüent i no anar amb una modalitat uniforme en el moment, fins i tot, de situacions de precarietat en què és més urgent i més important la priorització, no amb plantejaments uniformes, sinó analitzant realment que les preses de decisions que es facin tinguin un criteri d'equitat i que, sobretot, intentin evitar un camí cap a una certa dualització del sistema. L'autonomia escolar, que és un tema central, que hem estat defensant sempre, que la mateixa Fundació ha defensat, que tots sabem que té aspectes positius i aspectes discutibles, que una autonomia exclusivament allà a l'escola, sense més, sense donar comptes més enllà de l'escola, tampoc és el que garanteix més igualtat, però una autonomia que permeti la millora de la qualitat del projecte educatiu de centre, la possibilitat que des de les direccions dels centres es puguin perfilar equips més estables, equips ajustats a les necessitats de la població i del context, cosa que pensem que és una bona forma d'abordar una millora de la qualitat de l'educació i que, a més, hem de poder ser capaços de fer-ho de tal manera que les persones que defensen la qualitat de l'educació i que no veuen clara aquesta possibilitat de que les direccions puguin realment acabar perfilant professorat per atendre millor les necessitats del context i de l'escola, realment les persones que creien que és important això però desconfiant de que això es pugui fer bé no acabin tenint la raó, és a dir, que es faci amb tots els criteris de transparència i amb tots els criteris que siguin garantia de que aquest procés d'autonomia i de configuració d'equips és un procés que busca i que cerca la qualitat com és la seva motivació principal. No? I l'últim element que volia destacar d'aquests riscos d'escletxes és, una altra vegada, el tema del trencament entre escola i entorn.
els plans d'entorn i moltes altres qüestions que s'havien plantejat al llarg del temps, al llarg dels últims anys, han quedat alguns d'ells limitats per motius pressupostaris, altres per enfocaments de caràcter més polític i ideològic, i penso que hem perdut, en aquest sentit, un espai de treball de corresponsabilitat que caldria recuperar. Caldria recuperar-lo i que en aquest moment convé fer un front molt comú per recuperar-lo, perquè la normativa legal i la regulació que regularà moltes de les competències dels ajuntaments i les administracions locals no ho facilitarà. Per tant, si de veritat estem convençuts de la importància del territori, de la importància del treball i de la corresponsabilitat entre tots, cadascú amb el seu punt i amb el seu lloc, s'haurà de fer també un front comú al voltant d'això. Per últim, per acabar, tres qüestions. La primera, i surt amb l'anuari, tornem a insistir. L'èxit educatiu està molt més enllà del sistema escolar. L'èxit escolar és una condició necessària, però no és suficient per a l'èxit educatiu. Fan falta altres polítiques que vagin més enllà. El pla d'ofensiva per l'èxit que la Generalitat va impulsar amb la conselleria actual és important que vagi més enllà fins i tot de l'escolar, que faci aliances suficients com perquè es pugui anar amb un plantejament d'èxit educatiu molt més enllà del que són els resultats acadèmics. És important també, ja sabem que sempre es parla del mateix, a vegades de buscar un pacte de l'educació, no, però en aquest moment és important veure quins elements claus de l'educació a Catalunya entenem com a elements definitoris. Com entenem l'educació com un bé i com un servei públic? Com entenem els límits, les línies aquestes vermelles d'on no pot passar un govern per molt que guanyi unes eleccions al voltant de l'educació? Quines són les prioritats pressupostàries que han d'estar en primer lloc? I quines són les prioritats que no afecten potser l'escola, però que socialment s'han de garantir perquè l'escola tingui sentit amb la seva feina i fent-la bé tingui els resultats que tots volem. I per últim, intentar millorar totes les accions que millorin l'equitat educativa. Acompanyar millor les transicions. L'anuari surt amb una sèrie d'elements i d'accions fetes aquest curs, per exemple, passat, que nosaltres ens hem atrevit, els directors de l'anuari, a posar-li com un punt positiu o negatiu. Accions que s'han dut a terme i que van bé o creiem que no van tan bé a favor d'algun dels objectius que l'any passat ens plantejaven com a prioritats i que són com una mena de primera aproximació diagnòstica a coses que estan acompanyant aquestes prioritats que posaven l'any passat i coses que per circumstàncies a vegades de la pròpia regulació en matèria educativa o d'altres regulacions en matèria social, econòmica o de famílies o de lleure no anien bé. No? Com millorar per tal d'acompanyar millor les transicions en educació, com invertir més en adhesió educativa, com millorar la qualitat en els usos del temps familiar i del lleure i com reforçar el retorn de la inversió en educació a través del mercat de treball. En definitiva, l'anuari planteja de nou aquests reptes, analitza el que aquest any s'ha fet, en quin grau creiem que s'apropa o no als objectius del repte i continua insistint en com abordar-los per intentar aprofundir i millorar a través d'ells. Gràcies per la seva atenció.